Doncs molt bé, la veritat, en el cap de setmana que hem tingut amb el Village, com avui la cursa, doncs la veritat que molt bé, el moment de la sortida, les 10:30 del matí, tot ha anat perfecte i és veritat que ara desllueix una mica la pluja, però molt contents de com s'està desenvolupant l'acte. Una prova que ha anat a més i esperem que vagi a més. Sí que hi tenim una il·lusió i un carinyo especial, com dic, en aquesta prova, perquè creiem que té un creixement molt gran, tots els corredors molt contents. De ben segur que els animals, tot i que no ho puguin dir també, i a seguir creixent i a gaudir d'aquest esport.